Balaguer ha celebrat aquest dissabte una matinal de cultura popular. La jornada, però, ha començat amb el tradicional esmorzar popular de festa major a la plaça del Mercadal davant de la Casa de la Paeria. L'esmorzar ha estat amenitzat pel grup Sons de Ponent, que també ha fet una cercavila pels carrers del centre històric. Seguidament, a la plaça dels Comtes d'Urgell han començat les activitats de la matinal de cultura popular amb cucanyes i jocs tradicionals per als més petits. La matinal va néixer ara fa 2 anys per tal que la cultura popular de la ciutat tingui cada cop més presència a les festes del Sant Crist, segons explica el paer de cultura Arnau Torrente. Sí, des de ja fa temps la Paeria de Balaguer i concretament l'àrea de cultura intentem que la cultura popular tingui molta més presència a les festes de ciutat i també a la festa major. I bé, aquesta matinal el que busca és això, és recuperar jocs antics, tradicions, festes que amb els anys s'han anat perdent i per això enteníem que hi havia d'haver tot un dia dedicat a la cultura popular, que l'hem començat el dissabte amb aquest esmorzar popular i aquest cercavila pels carrers de la ciutat amb una banda musical, que hem seguit aquí a la plaça Comtes d'Urgell amb aquests jocs tradicionals, jocs que s'havien fet tota la vida i que amb el temps també s'havien anat perdent, doncs els recuperem. Seguirem també amb l'exposició del museu del costumari balaguerí, que és un repàs a totes les festes, a totes les tradicions, a totes les costums de Balaguer, de gener fins a desembre. I després tenim l'espectacle Òrbita, que recordem que és un espectacle de producció pròpia, un espectacle que es va encarregar al col·lectiu Frit, especialment per la capital de la Sardana, i el que fem és tindre una mirada contemporània de les tradicions i concretament dels orígens de la sardana. Òrbita és una creació artística multidisciplinària que utilitza l'arrel, la tradició i la cultura popular per tal de revisar el patrimoni immaterial i l'herència cultural des d'una perspectiva contemporània. En aquesta posada en escena, 5 ballarines exploren la relació entre elles i els seus cossos acompanyades de la música de la cobla Ministrers de Tarragona, una agrupació d'instruments anteriors al segle XIX. De l'espectacle en parlen així des del propi col·lectiu Frit. Hi ha una cobla de ministres, que són instruments antics del finals del segle XVIII, principis del segle XIX, i hi ha un grup de 5 ballarines contemporànies especialitzades en improvisació. Llavors, el procés creatiu ha sigut a través del cercle, com podem extreure material escènic a partir del cercle i de totes les tradicions de sardana, de ball rodó, de la música antiga, i tota aquesta evolució. Tot això lligat amb la idea d'òrbita i d'espai, no? Que tot gira també, tot torna, i que el cel al final és mirar el passat, perquè quan veiem les estrelles que veiem ara, al final és una producció, reproducció de lo que va passar fa molts anys. I una mica és el que hem fet amb aquesta peça, mirar enrere, a veure els orígens de la sardana, els orígens de la dansa tradicional, com ha arribat aquí i què és el que ens ha arribat i com ho podem transformar una mica. Pel que fa a altres actes de la festa major d'aquest dissabte, cal destacar que també s'ha fet durant tot el matí, de 2:15 fins a la 1, el 35è torneig d'escacs Memorial Pijuan Fundació Estel, obert als escolars de la ciutat i jugadors del Club Escacs Balaguer fins a 16 anys. És un torneig que s'ha fet a la sala polivalent del casal La Palla Bacara. I de cara a aquesta tarda començaran les simultànies d'escacs al vestíbul de la Paeria, organitzades pel Club d'Escacs Balaguer. La jornada de demà diumenge començarà amb la 41a cursa del Sant Crist en diferents modalitats, la cursa de 5 i també la de 10 quilòmetres i les curses infantils. De cara al migdia, a 11:15, hi haurà una ballada de gegants i capgrossos per la ciutat amb la colla gegantera i grallera, acompanyats per la xaranga La Mosca Negra. I a les 12 començarà el 60è concurs nacional de colles sardanistes Trofeu Ciutat de Balaguer. A la tarda, a 4:45, hi haurà el darrer concert de festa major i ball llarg de tarda amb l'orquestra Metropol al pavelló Impaxa, mentre que els que ho prefereixin podran assistir a la sala La Mercantil per veure l'obra A mi no m'escribió Tennessee Williams de la companyia Roberto Alonso. Les festes del Sant Crist acabaran demà diumenge al vespre amb el tradicional castell de focs a càrrec de la Pirotècnia Tomàs, un espectacle de llum i so propi que retrà tribut a grans figures desaparegudes recentment del panorama musical com Núria Feliu, Pau Riba o Rafaela Carrà, entre altres, i també d'altres grups que han actuat recentment aquí a la ciutat, com la companyia elèctrica d'Arma o Roba Estesa. El castell de focs es dispararà novament aquest any des del marge esquerre del riu Segre al Parc de la Transsegre.